Hola, bon dia. Com comenta el Guillermo, el que farem és una mica un repàs d'intel·ligència activa, de les eines que hi tenim, però perquè sapiguem molts cops com utilitzar-les, que no ho recordem bé. Aquí tenim una miqueta els punts que repassarem, sobretot el tema de les pestanyes, doncs, de seguiment, actuacions, el seguiment analític, les imatges, el resum i també altres fulls. També com afegir un full nou en aquest, com a full de monitoratge, la funcionalitat dels filtres, com afegir una variable o una activitat, la part de resum de totes les activitats o variables, com fer gràfiques de les dades que tenim a intel·ligència activa, com canviar una data d'un registre, com podem traspassar aquestes dades al seguiment clínic, l'opció de variable horària, que és molt interessant, que us explicaré quan la podem utilitzar, com introduir un comentari en aquesta variable que tenim afegida i la concordança entre les guies de pràctica clínica i aquest full de monitoratge. Aquesta seria la pantalla inicial de la intel·ligència activa, on en principi per defecte, si no ho canviem, el que veiem és aquesta pantalla de seguiment on ens apareixen les variables relacionades amb els programes de salut que tenim donat d'alta per a aquest pacient. Les actuacions, que seria la següent pantalla, ens apareix aquesta pantalla on en el fons el que ens surten són les activitats que tenim pendents per a aquell pacient i, si us hi fixeu bé, seria la mateixa pantalla que ens apareix dintre dels clics, en les intervencions que tenim pendents de fer. Des d'intel·ligència activa, una altra eina que tenim molt interessant és anar directament al seguiment analític del pacient i accedim en aquesta pantalla des d'on podem passar filtres per fer un seguiment, per exemple, d'hipertensió arterial i ràpidament podem veure els valors d'aquest pacient amb totes les dates que tenim registrades. Imatges és una pestanya que possiblement en el futur tindrà encara més ressò i més importància. Ara mateix, quan pitgem aquesta pestanya, el que ens apareix són diferents informes del pacient que poden ser imatges de proves com una espirometria, una ecografia, alguna radiografia, però sobretot en els centres de l'ICS. En els centres que no són ICS encara no, esperem que en un futur també siguin aquí. És un accés molt més ràpid en aquestes proves i que per tant suposo que en el futur això ens anirà molt més bé, però que en els hospitals que ja són de l'ICS, en els centres que compartim pacients amb l'hospital de l'ICS, ja tenim un accés més ràpid aquí en aquestes imatges. La pestanya de resum és una pestanya potser un pèl desconeguda. El que ens ofereix és això mateix, el resum de totes les variables que tenim valors per a aquest pacient i les veiem a la banda esquerra, com veieu aquí, les veiem totes a la banda esquerra, i si ens poséssim a sobre de cada valor, ens apareixeria la data a la qual estan registrades. Però el que podem fer també, com veieu aquí en aquesta icona d'un vist de color verd, si el que fem és pitjar-la, que ja recuperem aquests valors de la llista, ens apareixen repartides amb les dates que hem fet el registre d'aquests valors. Els veiem a la banda esquerra, però també repartides en les dates que correspon cada registre. Per tant, tenim un resum, o tot resumit a la banda esquerra, o separat per dates, com podeu veure. La pestanya d'altres fulls, si podem tenir aquí un full de protocol, de la manera d'aquests fulls de monitoratge que utilitzàvem antigament, que hi tenim accés per aquesta fletxeta d'aquí, i aquí podem fer una cerca de quin pot ser el full de monitoratge que volem tenir, el podem tenir prefixat, el podem tenir assignat, o podem fer una cerca d'un full nou perquè hi volem registrar en aquell moment alguna cosa. Llavors el que podem és assignar-lo, podem
acceptar, i ja el tenim, en aquí el tenim, i fins i tot el que podem fer és assignar-lo perquè sempre el tinguem assignat en aquí amb altres fulls, amb aquest full de monitoratge. L'avantatge de que nosaltres podem assignar un full de monitoratge des d'aquí, des d'altres fulls, és que el podem assignar a cada pacient d'una manera individualitzada. D'acord? I el que jo ara us presento és que sempre podem afegir una nova, aquí mitjançant nova pestanya, un full més, però aquest full ens apareixerà sempre amb tots els nostres pacients. D'acord? Llavors us explico com podem afegir un altre full, que serà una pestanya addicional i que hi serà sempre. La manera de fer-ho, un cop hem pitjat aquell desplegable de més, és sempre un nou full de monitoratge. Quan hem acceptat com a nou full, hem de fer una cerca de quin és el full de monitoratge que volem associar o definir. Fem la tria, en aquest cas fem la tria d'insuficiència cardíaca, acceptem, i ja el tenim aquí amb tots els paràmetres que apareixen en aquest full de monitoratge. Recordar-vos que mitjançant aquesta icona d'eines podríem inclús triar l'ordre que volem d'aquests paràmetres. Abans de guardar, no ens deixaria guardar aquest full si no li posem una etiqueta. I aquí li hem posat aquesta etiqueta d'insuficiència cardíaca, que és l'etiqueta que veurem en la pestanya d'aquest full addicional. Guardem. I ja el tenim aquí a intel·ligència activa, com un full afegit. D'acord? Passem a la part inferior i tenim aquesta pestanya, aquesta etiqueta que diu totes, i aquí el que podem fer és un filtre de les actuacions a variables. Podem fer una tria de diferents paràmetres. Per exemple, per suport a la decisió clínica, els estats o condicions de salut, els hàbits, per l'exploració física o per l'analítica, o també proves complementàries o per l'educació sanitària. Aquest filtre ens el fa dels paràmetres associats als programes de salut donat d'alta per aquest pacient. Llavors, el que nosaltres fem és una tria, el marquem i fem un altre clic sobre aquest, quan ja el tenim amb aquest color blau, i se'ns redueix. D'acord? De manera que així podem fer una revisió o una actuació, o fins i tot passar aquests testos d'una manera molt més ràpida. La següent icona, sempre recordar que és per refrescar els valors que hem introduït o nous, perquè ho tinguem actualitzat. L'altra pestanya és una pestanya interessant, on aquí tenim l'opció de fer gràfiques, d'afegir una variable o una activitat, o afegir actuacions pendents. El tema de les gràfiques també us l'explicaré més endavant, perquè tenim altres possibilitats. Per tant, us explico com afegir una variable. Hem pitjat la paraula afegir una variable, i el que jo faig és que trio la variable que jo vull cercar. En aquest cas, tinc un pacient que s'ha fet una colonoscòpia i jo vull registrar com que s'ha fet aquesta colonoscòpia. Busco colonoscòpia i un cop tinc aquesta activitat aquí, faig doble clic d'aquesta activitat i em salta directament a intel·ligència activa, i jo ja escric com ha feta, perquè l'ha feta amb aquesta data, i la guardo. Com us comentava, un altre valor que podem fer és afegir una actuació pendent. Seguint amb el tema de la colonoscòpia, jo tinc aquest pacient que resulta que li he fet una colonoscòpia perquè té uns antecedents familiars d'un càncer de colon i ha de fer-se una colonoscòpia cada 5 anys, per tant jo ja l'he fet actualment, i em vull programar o intentar recordar que cada 5 anys li toca una colonoscòpia. Per tant, jo el que faig és afegir una actuació pendent. Se m'obre aquesta pantalla, un full nou, i en aquest full nou el que jo faig és la cerca d'aquesta activitat, colonoscòpia, doble clic per guardar, m'ha saltat aquí, i jo aquí on diu a partir de, el que faig és registrar a partir de quina data vull que m'aparegui en la intel·ligència activa com una activitat pendent. Poso la data. En aquest cas vaig posar un any,
però fixeu-vos que aquí al costat hi ha una P, perquè jo puc marcar una periodicitat perquè m'aparegui a intel·ligència activa aquesta activitat pendent de fer. Jo en aquest cas el que he posat és fer cada 5 anys com a periodificable i a partir de 2020, perquè ja m'ha fet el càlcul que jo ara ja li he fet aquesta colonoscòpia i l'hem de fer d'aquí a 5 anys. Accepto i el que jo he fet, el que vaig fer era programar-la per al dia 16 i si veieu en aquí m'apareix en el full d'intel·ligència activa amb aquest color malva perquè està pendent de registrar com ha fet aquesta colonoscòpia o com a que la faré al llarg d'aquest temps i un cop la tingui feta puc registrar com ha feta. Per tant, és una pestanya interessant a tenir en compte per afegir activitats que pugui fer en el futur. La pestanya de totes, aquí com totes en el fons el que m'està dient és, són totes les variables que hi poden haver en el full d'intel·ligència activa, en aquest full de monitoratge. Com a seguiment m'apareixen totes, aquí veiem tots els paràmetres perquè jo puc fer una cerca dins de tots els paràmetres possibles doncs de seguiment, d'exploració, de suport. En aquí hi haurien els programes que a mi em poden interessar doncs, per anar registrant valors. Per tant, és una altra pestanya per poder tenir accés a valors i a dades més ràpidament. La part de gràfiques que us volia comentar, doncs per exemple, jo vull ensenyar a aquest pacient una gràfica de com ha anat el seu control de la pressió arterial en els darrers 5 anys. Hi ha diferents possibilitats de fer-ho. Una d'elles és, busco el valor que el que jo vull és fer aquesta gràfica i pitjo aquesta icona d'aquí, que m'apareix una G, i me'n vaig a gràfiques, a la icona d'aquest dibuix de les gràfiques. I m'apareix la gràfica del control de la pressió arterial, les dades que tenim en els darrers 5 anys, que jo li puc ensenyar al pacient o el que em sembli més oportú. Una altra manera, per exemple, hem anat en aquest programa d'avaluació de l'asma, hem anat al Peak Flow, marquem la G de gràfiques i me'n vaig al programa més, com abans també us he ensenyat, pitjo gràfiques i m'apareix la gràfica del peak flow de les dades que tinc d'aquest pacient en els darrers 5 anys per ensenyar-li l'evolució o el que ens sembli que pot ser interessant. Una altra cosa que és que ens ha sortit com a dubtes a vegades és com canviar una data d'un registre. D'acord? Llavors tenim aquí intel·ligència activa, tenim el full en blanc i per exemple tenim un control d'una pressió que pel que sigui el vaig registrar en el MEA, però no en el full d'intel·ligència activa, amb la data del 27 de juliol del 2015. I el que jo faig és apreto el full en blanc i escric la data amb la qual jo vull fer aquest registre, que pot ser antiga en aquest cas, i seria del 27 de juliol. Registro les variables que no vaig registrar, que eren de la pressió arterial d'aquest pacient, i sempre les guardo. Llavors ja m'apareix amb la data del 27 de juliol els paràmetres que acabo de registrar perquè no els havia registrat. Una altra cosa que us volia explicar, que també és molt interessant, útil, per no doblar una mica feina, no? De vegades ens passa, i és que un cop jo he registrat els paràmetres de pressió, per exemple, de pes, és igual al peak flow, la classificació o l'exploració d'una insuficiència cardíaca, de la diabetis. Un cop jo he fet aquest registre, per traspassar aquestes dades al seguiment i no haver-les d'escriure una altra vegada, el que he de fer és marcar-les en aquesta casella que està a la banda dreta i un cop les he marcades, sempre, sempre guardar. Un cop he fet això, el trobaré en el seguiment clínic amb els paràmetres que jo he marcat, que em salten en el MEA i per tant hi tinc un accés molt, molt més ràpid i no he de tornar a escriure'ls. En el fons és una miqueta també estalviar-nos temps. Un
Una opció molt interessant és la variable horària. La variable horària ens pot anar molt bé, per exemple, en un QAP, o és igual, amb un pacient que ens ve d'urgències, i per exemple, ens apareix a urgències, té una pressió alta, el tenim reposant, o li donem un fàrmac, o el que creguem que hem de fer, i aquesta pressió es va modificant, però l'hem tingut en el centre durant un temps, i anem fent un control de pressió, doncs per poder anar registrant aquesta variable horària tenim una opció. Per tant, ens posem en aquest valor que volem anotar aquesta variable horària, botó dret, tenim aquestes opcions, variable horària, introduir comentari, pitgem variable horària i se'ns obre aquesta pantalla. En aquesta pantalla ja, per defecte, surt la data i l'hora en la que estem registrant aquesta pressió, anotem la pressió i el que hem de fer és guardar. Però resulta que el que és que ha passat una estona i vull tornar a registrar aquest, un altre valor nou, i el que he de fer és un full nou. Aquí veiem, full nou, m'apareix aquest missatge, si vull introduir una altra hora, li dic que sí, i registro amb l'hora, inclús puc modificar l'hora, si m'he oblidat, he fet una presa entremig, puc registrar l'actual, puc registrar la que he fet fa 15 minuts, puc modificar l'hora i anoto la pressió. Guardo, puc posar-ho amb sortint el MEAP i puc fer una revisió de tots els registres que he fet. Mitjançant aquesta fletxa que mira cap a la banda dreta, m'apareix aquest registre amb les hores del mateix dia, evidentment, perquè és una variable horària del mateix dia, amb les diferents hores, les diferents pressions, i així puc veure aquesta evolució. El que em queda registrat en el seguiment clínic, en el full de monitoratge, és la mitja d'aquestes pressions, i veieu que em queda de color groc. Quan està d'aquest color groc, el que m'està dient és que hi ha una variable horària i que, per tant, per poder fer aquesta revisió de com ha anat aquest registre de tensions, puc fer-hi doble clic, variable horària, i, com us deia, mitjançant aquesta fletxa que mira a la banda dreta, com us deien aquí, aquesta d'aquí, puc fer la revisió de quins han estat els valors que ha tingut aquest pacient amb aquesta variable horària. Per tant, sempre que veiem un registre amb aquest color groc, vol dir que hi ha una variable horària i puc fer la revisió. També hi puc afegir un comentari. En aquest cas hem posat variable horària, però també introduir un comentari, però el comentari pot ser-hi moltes altres, amb altres variables. Botó dret, introduir comentari i escric un comentari. Un cop l'he escrit, el que he de fer és pitjar aquesta fletxa de color groc amb fons blau i m'apareixerà a la part inferior el comentari que creguem més oportú. En aquest cas hem posat això, o per exemple, que ens porta les pressions d'algun altre centre, o el que sigui, d'acord? He comentat a l'explicació inicial que el que ens trobem amb les guies de pràctica clínica de vegades són que tenim registres pendents i que potser els tenim anotats com a fets a intel·ligència activa o que ens sembla que els tenim posats perquè hem posat una F de fets, però que no ens assalten d'aquestes guies de pràctica clínica. De vegades l'error que tenim és que no l'hem registrat potser correctament com caldria segons aquestes guies de pràctica clínica, i us explicaré un parell d'errors que hem vist perquè mirem de solucionar-ho. Per exemple, ens n'anem a l'electrocardiograma perquè realment ens surti com a fet en la guia de pràctica clínica i hem d'accedir des d'aquesta possibilitat. Electrocardiograma amb aquest més que és un desplegable. El que he de fer és obrir aquest desplegable i m'apareix aquesta pantalla on hi ha aquests quatre valors que estan en malva i aquests són els que realment necessito que estiguin registrats perquè em surti correcte des de les guies de pràctica clínica. Faig doble clic a cada paràmetre i tinc diferents possibilitats. Doncs, per exemple, el ritme pot ser normal, pot ser una arrítmia.
I vam, anem triant segons sigui aquest electro, en la conducció, doncs, si és normal, si té algun bloqueig de branca, complet, incomplet, en les alteracions tissulars, si hi ha alteracions, disminucions de l'ST i també si tenim criteris d'hipertròfia ventricular. Evidentment, també podem anotar qualsevol dels altres paràmetres que ens ofereixen aquí i sempre guardar. Al sortir, ens apareixen aquestes possibilitats i nosaltres podem fer la tria. Doncs si tenim aquesta electro que encara no el tenim fet i per tant el tenim demanat, o si ja el tenim fet, quines possibilitats tenim. Si no té alteracions, si té alteracions però no indiquen patologia, si té alteracions i sí que indiquen patologia, si no hi ha canvis, i un cop hem fet la tria, guardem i ja ens apareixerà en el full de monitoratge com a normal i per tant en la guia de pràctica clínica ja ens desapareixerà com a pendent. Un altre exemple que us volia explicar és, per exemple, amb la càmera no midriàtica. El tenim aquí, valoració de fons d'ull, el desplegable, i accedim en aquest full on el que fem és registrar si tenim una retinopatia o no, o també podria ser per hipertensió, Fem doble clic a cada valor, en aquest cas hem posat un 1 que indica normal, tant en l'ull dret com a l'ull esquerre. Guardem i un cop hem guardat ens apareix aquestes possibilitats. Si tenim la prova demanada o que ja l'hem realitzat i quin ha sigut el resultat, que és un fons d'ull sense alteracions, que té lesions no diabètiques o que tenim lesions diabètiques. Guardem i ja el tenim registrat en aquí i per tant ja ens desapareixerà com a pendent de les guies de pràctica clínica. I fins aquí la meva part, després si hi ha alguna consulta la resoldrem al final de les presentacions.